En l'art d'infants, Patufets de Vandellòs va realitzar una activitat de música en família per posar el punt i final al curs escolar. Aquesta activitat anava adreçada als infants juntament amb els pares i mares per mostrar-los tot allò que han après durant l'any a les llars en referència a la música. L'encarregada de l'activitat va ser la professora de música i musicoterapeuta Susana Sarrà. L'objectiu és fer conèixer els pares quin treball es fa, això en primer lloc, i després també una mica fer aquest joc musical amb ells perquè també puguin aplicar-ho a casa o puguin també esbrinar una miqueta què és això de la música i a l'àmbit familiar. Aquestes activitats són un èxit. Ara t'ho comentava abans que l'Hospitalet es va fer uns dies i en horari escolar hi van venir gairebé, diria que un 80-90% dels pares, que és un èxit absolut. L'activitat que va tenir lloc el passat dissabte a Cala Torre de Vandellòs va comptar amb una gran majoria dels alumnes de P1 i P2 i els seus familiars.